Aquell 2014 estava sent un any espectacular. Al maig havia aprovat el nivell D. Al juny 4 matrícules a la carrera i el Barça havia fet triplet. Per acabada la selecció espanyola havia guanyat la final del Mundial contra Brasil amb una alineació de 9 catalans, un manxec català d'adopció i un hispano-brasiler. En acabar el partit, els jugadors catalans es varen treure la samarreta vermella i sota portaven una altra quadribarrada amb la llegenda Freedom for Catalonia. Per acabar-ho d'adobar, van signar tots plegats un manifest on es comprometien a no jugar més a futbol fins que es reconeguessin les seleccions catalanes a nivell internacional. El següent partit oficial el van jugar a Quatre Camins contra els funcionaris de presons. Bé, la qüestió va ser que després d'aquests increïbles esdeveniments, l'11 de setembre, 5 milions de catalans van sortir al carrer reclamant el seu dret a decidir i la seva legítima sobirania. Quin goig, quina petjor que feien els pobles i les ciutats catalanes, plenes de gent a vessar. Tots celebraven, sense saber-ho molts, que feia 300 anys que els burguesos i el clergue català ens havien conduït a un altre carreró sense sortida. Tanmateix, la mobilització va tenir molt ressò a les institucions internacionals. Des de la Unió Europea fins a la ONU van demanar a l'estat espanyol que s'assegueren per buscar una solució negociada al camp català. Però, esclar, això hagués fet perdre molts vots en una Espanya que portava massa temps essent contaminada pels mitjans i els polítics d'aquest país tan tolerant. Quasi sense adonar-me'n, ja era el gran dia, 9 de novembre. Jo havia treballat de nit i m'havia aixecat com els zombis de Walking Dead amb el cervell sota zero. Em disposava a prendre'm el cafè davant el televisor per empassar-me les mentides d'uns i altres. Llavors, de sobte, ho vaig veure. Eren tancs baixant pel passeig de Gràcia. Estaven comandats pel capità general Monago, expresident del govern d'Extremadura, que havia estat escollit per aclamació defensor de la unitat indissoluble de la pàtria. Els soldats anaven sense escuts als uniformes, però els adhesius amb el brau als tancs els delataven. Minuts després sortia la Cospedal dient que havien anat al rescat dels ciutadans de la ciutat d'Hospitalet, de majoria xarnegòfona, que hores abans havien declarat per unanimitat al ple de l'Ajuntament la seva adhesió a la unitat indissoluble. Tant la Unió Europea com l'Assemblea General de la ONU estaven consensuant, en aquells moments, declaracions condemnatòries contra el govern espanyol. Fins i tot Obama va dir que reaccionarien amb contundència. Per la meva part, la meva primera reacció va ser connectar el mòbil. El tenia, com sempre que vaig de nits, apagat. Per sort, encara no havien tallat les xarxes de comunicacions i els grups de WhatsApp treien fum. Els companys s'estaven organitzant i treien les armes llargues dels búnkers de les comissaries i jo cap allà que anava. Però abans de sortir volant, una imatge a la televisió em va paralitzar. Era el govern en l'exili. En tan poc temps ja havien fugit? Es tractava del molt honorable i els seus companys del govern donant una roda de premsa des de la mansió d'Oriol Pujol a Andorra. L'arenga era espectacular, cridant al poble que s'aixequés en armes per defensar la nostra sobirania. Òbviament, després d'això, el meu jo intel·lectual va guanyar per golejada el visceral i el sentimental, i vaig trucar a un amic que feia contraban de tabac, que em va ajudar a fugir cap a França i un cop allà vaig anar cap a Escòcia. I aquí a Edimburg segueixo, després de gairebé 4 anys d'ençà que vaig fugir. Per cert, sapigueu que el referèndum a Escòcia va sortir que no, i és que aquí ningú volia perdre els avantatges de formar part del totpoderós Regne Unit. Quines coses. La veritat és que no estic tan malament. Comparteixo pis amb un enginyer nuclear, un físic de partícules i un enginyer aeroespacial. Tots catalans, eh? Ens va molt bé perquè treballem tots plegats al mateix torn del McDonald's i així compartim també les despeses de transport. Bé, suposo que us preguntareu com va acabar tot allò de la invasió. Doncs Espanya va acabar sent el primer estat expulsat de la Unió Europea, però el primer ministre rus, només per putinejar, la Unió Europea va donar recolzament a Espanya. Rússia va exercir el seu dret a veto del Consell de Seguretat de l'ONU i va aturar les sessions a la força internacional. Els bancs centrals de Rússia i Xina també van prestar recolzament monetari a Espanya i ara fins i tot es va millor que amb l'euro. Per la seva banda, Obama va anar baixant el to de les seves declaracions, i és que la botifarra, la paella i el cava estan molt bé, però petroli no en tenim pas. Ara bé,
No useu pas d'amoïnar, els jugadors culers van ser amnistiats després de signar la renúncia a les seleccions catalanes i tot just han tornat a guanyar la Champions.